Doncs ara el que farem és engegar un viatge amb una de les grans actrius del país, l'Àngels Gunyalons, que ens acompanya. Bon dia, Àngels, benvinguda. Bon dia, Elena. Perquè d'això, d'un viatge, va l'obra de la qual parlarem a continuació, El llegat. És una obra que acabeu d'estrenar al Teatre Acadèmia de Barcelona, un viatge en furgoneta d'una mare amb el seu fill jove. I, sobretot, és un viatge en aquesta relació mare-fill. M'explicava l'altre dia el Toni Aire, que acabava de veure l'obra, que va sortir molt i molt tocat d'aquesta obra. És a dir, que ningú surt indiferent després de veure l'obra El llegat. Què li passa a aquesta mare? Sense fer spoilers, però què passa en aquesta relació mare-fill, sobretot en aquest viatge? Crec que el que passa és el que passa en moltes famílies, quan els fills arriben a l'adolescència, aquesta distància, aquesta situació que el fill o la filla no s'entén a si mateix, que et tanca la porta davant dels nassos. Però això, hi ha un moment en què aquesta mare i aquest fill es despisten i s'acomoden, s'enquisten en una situació, i per una sèrie de circumstàncies o per un detonant, la mare decideix que això li ha de donar un cop de timó i arrossega el seu fill a un viatge, que és un viatge físic, és com una road movie, però també és un viatge emocional de retrobament, perquè al cap i a la fi el fill, que té com un rebuig i aquesta amargor i aquesta ràbia, no és més que un demanar ser estimat, no?, que ens passa a tots. I el que ens passa, suposo, també és que estimem i volem estimar, però no tenim de vegades en compte com vol ser estimat l'altre. I és un viatge de retrobament. Crec que la gent, molta gent queda tocada o emocionada, però per la tendresa, vull dir, no és un drama allò, perquè el to és de comèdia, que no sé si acabem d'entendre bé què significa comèdia. Moltes vegades pensem que comèdia és anar allà a partir-te de riure, a petar-te de riure. No, comèdia és... A mi m'agrada molt associar la comèdia a un Neil Simon, per exemple, que sempre són personatges intel·ligents amb sentit de l'humor, però en moments dramàtics. Diu l'autor Danny Meyer, l'autor de l'obra, que totes les mares, quan surtin del teatre, voldran trucar als seus fills. Aquesta és una reacció de les mares? T'ho fan saber quan acaben l'obra? Crec que sí, i quan hi ha mares o pares, que venen acompanyats de fills, ja més grans, hi ha cops de colze. Hi ha un moment a la funció que dic, en quin moment vaig decidir tenir un fill? I aleshores sents rialles nervioses, perquè crec que tothom empatitza i s'hi troben reflectits, en unes èpoques, en unes etapes de la vida del creixement dels fills. Clar, abans deies, demanar ser estimat, el fill, aquest fill adolescent que en un moment donat et tanca la porta. Què vol dir exactament demanar ser estimat? Perquè des del punt de vista d'una mare o un pare segurament és obvi que t'estimo, no? Què m'estàs demanant més? Clar, no ho sé. A veure, el que és pare i mare ha passat per l'adolescència. Cal no oblidar-la. Cal no oblidar-la i que és un tram del viatge per fer-se adult. De vegades n'hi ha que els passen més suaument, però n'hi ha que els és més complicat. Jo insistiria en això, que moltes vegades ens despistem i estimem, i creiem que estimant com sabem estimar o com volem estimar, n'hi ha prou, i és escoltar l'altre, no? Com vol ser estimada aquesta persona. I aquesta recerca és constant en totes les relacions, les fraternals, les filials, les d'amistat, és escoltar com vol ser estimada l'altra persona i apropar posicions, no? Clar, perquè l'obra també planteja moltes coses. Fins a quin punt vivim massa per inèrcia o potser... No sé si vivim massa tots plegats pensant en el dia després i ens oblidem que l'únic que tenim és present. A mi em passa, a mi m'ha passat. De fet, m'estic prenent aquesta etapa meva de la vida per aprendre a procrastinar o posposar, ara diem procrastinar, però posposar, de dir, no passa res, ja ho arreglarem demà, això. Amb seny, clar. I després viure més al present, perquè almenys el meu temperament sempre ha estat... És que trec gent a ballar. Sí, ja ho veig, ja ho veig. Però els estic tan agraïda perquè... I què, el públic com s'ho pren? Perquè a vegades... Jo entenc. A més, el Teatre Acadèmia és un teatre pròxim, de proximitat. Sí. A veure, no arrenco ningú. Convido a ballar. Qui vol surt. I la veritat és que
tinc molt Mira, el David Balaguer! Sí, clar! I me'n vaig adonar que el traiem, m'ho va dir ell el dia següent, vas treure a ballar. Jo convido, i surt qui vol. El que passa que penso que amb el to en el que la directora, la Montse Rodríguez Clusella, ens ha marcat i tot, crec que ho faig molt... I que l'espai també fa que tot sigui molt còmode i que no sigui gens estrany sortir a ballar amb mi. Evidentment, no surt ningú que no vulgui, d'acord? Però... Això també ho captes tu, no? Tu ja captes en aquell moment si la persona... Em puc equivocar, però sí que és veritat que normalment convido i si veig que algú que em fa així perquè realment el supera, escolta, tranquil, no passa res. Hi va haver un dia que fins i tot hi havia qui no tornava a la butaca. Diu, bueno, jo me'n vaig fer la funció. Això sí tens una altra butaca, però clar... Però tot és molt proper i simpàtic i tendre. Això de proper que dius, clar, estem acostumats a veure un Àngels Gunyalons als grans musicals, als grans teatres, i avui conversem amb l'Àngels Gunyalons també amb aquest teatre de proximitat, d'estar molt a la vora de l'espectador. També és el gran teatre en petit format, o com el definiries també? I com t'hi trobes? Després del que tu estàs acostumada i també el que ens tens acostumats els espectadors. Mira, durant molts anys, porto 43 anys treballant, és curiós perquè per primera vegada que vaig estar en una sala que implicava, encara que no sigui una sala de proximitat perquè no és tan petita, però que implicava proximitat, va ser a la sala Villarroel fent teràpia integral de la Cris Clemente i el Marc Angelet, i allò va ser molt estimulant, perquè els tens aquí, aleshores no pots ni fer una mirada de complicitat amb el company per... La fas si cal, però si és necessari per avisar d'una cosa que no va o que no et trobaràs això aquí que ja estàs acostumat, però és molt estimulant i a mi em reconcilia molt amb l'esperit amb el que vaig començar a treballar. Està bé, està molt bé tenir la gran sort i l'oportunitat de fer grans coses, però també és una sort tenir l'oportunitat de fer muntatges de producció més humils, però que t'ensenyen molt. Jo n'he après molt i n'estic aprenent molt. Jo ja quan em van presentar el text, el Dani J. Meyer i la Montse Rodríguez Clusella em van presentar el text i el vaig llegir i vaig dir és una història bonica, no pretensiosa, i que podem explicar moltes coses i que ens pot permetre fer una feina diferent. I venint d'on venia ho vaig trobar molt interessant. A sobre què va passar? Que les persones que van sumar van ser el Pau Oliver, que ja feia de fill meu a l'Alegria que passa, li feia de pare. Que t'ha donat tots els premis, vull dir que venies d'on venies, efectivament. I el Marc Pociello, que no el coneixia personalment i que jo crec que sumem molt. Hi ha molta complicitat entre tots tres i amb tot l'equip, amb la Montse i el Dani. Ha estat un trajecte, si no hagués estat amb ells i amb aquest ambient, hauria estat complicat perquè de vegades la vida et posa en situacions que són més difícils, no? I pateixes dols, etc. I he estat tan feliç gràcies a ells. Que bé. Escolta una cosa, Àngels, i aquestes mirades de complicitat entre vosaltres que deies, quan fas grans musicals, hi ha tot aquest llenguatge intern de comunicació entre vosaltres que nosaltres no veiem, entre altres coses perquè segurament estem més lluny, però que en aquest teatre més pròxim, més... No ho pots fer. No pots fer. No ho pots fer. No pots sortir de la veritat, ha d'haver veritat tota l'estona. Tot i amb això, ja et coneixes amb els companys i de vegades hi ha mirades que dius, ja t'estic entenent, no? Un dia que m'havia de passar una cigarreta al Marc i ja vaig veure que la seva mirada hi ha petites... Clar, és proximitat pel públic, però també entre nosaltres. I aleshores, de seguida ens entenem, ja sabia que m'estava dient, vigila quan l'agafis, està trencada, i poder correspondre sense perdre el fil amb la mirada de dir, tranquil, ho he entès. Saps? Aquestes coses són... Però, bueno, això és feina de les actrius que nosaltres no podem controlar i que tampoc no toca que ens... Però és com els directes, com el que tu fas, saps entendre't amb els companys en una taula o quan reps algun missatge i amb la mirada ells saben si tu ja has entès, és això. Clar, el que passa que jo ja ho explicito, no? O sigui, a mi si el Marc Pérez em parla a l'orellera, ja tothom ja coneix el Marc Pérez, ja l'he citat tantíssimes vegades, o el Jordi o el Quique, els nostres realitzadors, és a dir, que això ja forma part de la nostra feina. En el vostre cas és diferent. En el vostre cas... Bueno, és una altra variant, és una altra variant. La qüestió... Digue'm. No, és que volia veure't patinar, volia veure't fent d'Olivia Newton-John, perquè això també ho tenim també enregistrat, teníem ganes de compartir-ho amb la nostra audiència, mira-te-la, i no sé si ets de les que alguna vegada per la ciutat de Barcelona, quan es va posar de moda allò d'anar a patinar de nit i anar a fer aquells recorreguts per la ciutat, ho havies fet o has hagut d'aprendre a patinar? Com ha anat això? No, jo havia patinat, però clar, havia patinat fa gairebé 50 anys al col·le.
Calla. El Pau també, d'extraescolar, però clar, Carai, ell fa com menys temps que va deixar de patinar, saps què et vull dir? I ell fa unes virgueries brutals. Però bueno, el que jo faig i com ho faig, ja és el personatge, ja ens va bé. El dia de la prèvia vaig caure. Ah, sí? Sí. Però vaig caure molt bé. Vaig caure molt bé. Bueno, és que no vaig fer patinant, gens de mal. però és que patinant un es pot caure. Clar, pot caure, i a més tant. aquesta mare doncs, és una mare que fa segles que no ha patinat. Per tant, Aleshores ja està, no passa res. És anecdòtic, no és el més important, ni molt menys de la funció. El que és important d'aquesta funció que ha escrit tan meravellosament el Dani i que ha dirigit tan bé amb aquell codi d'imaginació que té la Montse, jo els hi vaig veure a ACA, que era meravellós. ACA, per això, perquè d'una cosa molt senzilla, hi havia un discurs molt important. De fet, jo el vaig anar a veure a l'Off Villarroel un dissabte pel matí i el diumenge vaig agafar la meva filla i dic, tu vens a veure això i a sentir aquest discurs i a veure tot això. I aleshores, quan vaig anar a patar aquí, amb Llegat, la Montse, jo ja sabia quin era el seu imaginari, el seu codi, i he confiat sempre plenament. És la manera de treballar, deixar-te anar. Escolta una cosa, i estem veient també aquest escenari, aquest llit que es converteix en un moment en furgoneta, és a dir, que a partir d'un matalàs també passa tot i tot es transforma. Clar, això és molt el món d'aquest equip que són ACA Teatre, Sí. que és el Dani i la Montse, perquè és la imaginació. O sigui, l'Alcubierre, que és la que ha dissenyat aquesta escenografia, crec que és molt important a la funció i s'ha d'anomenar a ella i al David Bufarull, que són els llums, perquè és brutal. Són brutals i ajuden molt, perquè no tenim res més que aquesta... No, per això, el que han aconseguit. Aquest estri. O sigui, jo condueixo un volant que no hi és. Diu la Montse que va agrair. Diu, quan vaig dir, ara condueixes, va pensar, ara aquesta senyora em dirà, no hi ha volant. Però com que ja havia vist ACA, ja coneixia, i perquè a mi m'agrada entregar-me a la causa... Molt bé, molt bé. Em va dir fa poc, diu, vaig agrair molt que no em diguessis res i que agafessis un volant que no hi és. Que bé. Però al final la gent veu tot el que... Veu el que ha de veure. Aleshores, això crec que és aquesta mà màgica de la Montse que ens ha fet fer aquestes coses. Escolta, abans de que marxis, és veritat que vens de l'èxit, de l'alegria que passa, però és que, a més, ara torna Maricel i m'agradaria saber com ho estàs vivint, Àngels Gunyalons. Però no tinc massa temps perquè estic en aquesta funció que també ho està patant, vull dir que només estem fins al 2 de juny i ja està pràcticament ple i n'estem molt contents perquè el codi és molt diferent i està bé anar canviant, arriscar, perquè si no, perquè ens dediquem a això. Tots quan diem torna Maricel, per tots és Àngels Gunyalons. Ja. Jo crec que Maricel, el que és bonic, és amb qui l'has descobert, i si l'has descobert amb l'Àngels Gunyalons o amb l'Helena Gadel, o amb l'Anna San Martín, o amb la Júlia Moller, o amb la Carme Cuesta, penso que està molt bé i ara el descobriran amb la nova Blanca. Amb l'Alexia. No ha canviat tots els saïts, però tenim... Sí, exacte, però ara també hi ha un saït nou. Espero tenir l'oportunitat d'anar-ho a veure, m'emocionaré, evidentment, perquè serà una regressió i perquè serà bonic veure-ho i perquè penso que de Goll de Goma acaba i hi ha molt que agrair a de Goll de Goma. Mare meva, sí. Perquè en tot el país, i en el nostre país i en tota la península ibèrica, són els únics que durant 50 anys han buscat fer un musical autòcton, fruit de la nostra cultura, en la nostra llengua, i ningú més ha fet el que ha fet de Goll de Gom. De vegades amb més fortuna, de vegades amb menys, però és que una carrera és així, fracassos i èxits. Sí, però sempre mantenint-se allà i amb molta qualitat, amb molt de nivell, amb molt d'èxit. I fins a l'últim moment l'Anna Rosa Sisquella, i l'Anna Rosa Sisquella seguirà, perquè està al Texas. L'Anna Rosa Sisquella, mare meva, i tant que sí. Perquè no, ella em deia, a mi tu moriràs a l'escenari, dic, i tu a darrere. Àngels, fins quin dia podem veure el Llegat? 2 de juny. Fins al 2 de juny, no us ho perdeu. Àngels Gunyalons, un plaer gran. Gràcies, Helena. Amb nosaltres, que vagi molt bé.